Vilafranca en Comú critica la manca d'inversió social i de mesures contra la crisi energètica i climàtica del pressupost del 2023. La formació ha valorat favorablement les inversions a l'espai públic, però la reclama per tots els barris i demana una oficina municipal d'energia, la posada en marxa d'una comunitat energètica local i ampliar el parc públic d'habitatge. Vilafranca en Comú considera que els pressupostos presentats per l'equip de govern per l'any 2023 són continuistes i insuficients per fer front a la crisi social provocada per l'augment dels preus dels productes bàsics i l'energia i la crisi energètica i climàtica que està afectant la nostra vila i que continuaran afectant-nos el pròxim any. Sí que critiquem que no contemplin partides concretes o que s'augmentin altres partides per fer front a la crisi energètica, climàtica i social, per una banda, per avançar cap a una ciutat més saludable i més segura i amb mobilitat sostenible per tothom i atenent al Pla d'Igualtat i al Pla de Mobilitat Urbana. També critiquem que no es contempli més pressupost per avançar en posar la cultura al servei de tothom. Per la formació, la continuïtat dels pressupostos no es correspon amb les noves necessitats de la vila, especialment amb les dels sectors socials més desfavorits. Vilafranca en Comú ha presentat un conjunt de propostes en aquesta direcció, com la creació d'una oficina municipal d'energia que doni suport a la ciutadania i a les empreses, així com la posada en marxa d'una comunitat energètica local entre l'administració pública, les empreses i els comerços i els veïns i veïnes, propostes que van ser aprovades al ple municipal però que no s'han dut a terme.